Mentrestant, Nando puja el tractor per anar a desbrossar els camps de caquis. Però... Nando, què passa? Per què pares el tractor? Resulta que estava el disco tort, això té que anar recte, i es veu que l'altre dia em vaig enganxar en algun puesto i s'ha quedat tort. Entonces ara tindré que llevar estos dos tornillets, ficar-la recta i això suposa ser una 20 o una 22, així que me'n vaig a per elles. Bé, a per la clau. A problemes, solucions. Coses que passen de normal quan estem treballant en el camp, que igual tenim un enganxó i no li donem importància quan estem treballant, i ara, antes d'eixir, s'ha de repassar bé tot l'instrumental per a poder treballar a gust. En tota la maquinària sol passar-nos el mateix, així que ara mirarem a veure si tenim prou claus així i si no, com les buscarem. Crec que són esta, la 24 i la 21. Ara, anem a provar a veure si no podem llevar els tornillos. La caixa de ferramentes sempre a mà, Nando. Crec que no n'hi ha que llevar-lo del tot. Sí, perquè així està el recorrido que pots fer sencer, entonces hi ha que soltar així i soltar baix. Però que això està més dur que una pedra, que és conforme té que estar, i la clau entra conforme entra, així que... Agarrarem, fiquem tort un poquet. Nando, se t'apodera la faena? Vinga, que ja quasi ho tens. I es pot manejar. I el que farem serà ficar-lo recte. Ara apretarem així i l'apretem ben apretat i així baix igual. I així ja tenim quasi la ferramenta preparada antes d'eixir de casa. Si la preparem antes d'eixir de casa, quan arribem al camp, no tindrem ningú problema. I arreglat. Mira que eres sabut i previsor, Nando. Igual d'important que és anar-te'n la ferramenta ja ben calibrar, és engrassar tots els rodaments que té per a que puga treballar i les friccions no trenquen. De fet, van estar, com podeu veure, en grassa. I en grassa van estar els engrassadors marcats per a poder treballar. I això el que fa és ficar-li un poc de grassa i en les parts on el ferro toca contra el ferro, pues va millor. I així la roda esta, com podeu veure, gira molt fàcil. Gira perfecta. No se trata de saber només d'agricultura, sinó que s'ha de saber de tot, de fontaneria, de soldadura, de qualsevol cosa. Ara, per exemple, se m'ha acabat el tube de grassa també, que que ja no és, pues ara tindré que canviar-lo i acabar d'engrassar el que és el tractor. Així el treball no acaba mai. Vale, ens veiem un altre dia en el camp. Adéu, Nando.